Ei, què tal? Benvingut al nou contingut de Semifusa TV. Avui tindrem la entrevista amb la Jana Van, un projecte que ens entrevistarem a la Montse i al Joan Carles, d'un projecte que va néixer com un espectacle que es deia La Jana dels Sentiments, que ha acabat en format CD i que no us ho podeu perdre perquè acosta els sentiments tant a les famílies com als infants i és una manera de treballar-ho també. I després tindrem la secció Recomana amb el doctor Eduard Estivill, metge especialista en la son, que ens recomanarà la música que ell escolta, ja que ell també ha sigut músic. I ens veiem dintre Semifusa! Doncs benvinguts a una altra secció de Semifusa TV. Avui a la entrevista tenim el grup familiar La Jana, que es va formar el 2016 arran de l'espectacle La Jana i els Sentiments. La Jana la formen cinc músics, la Montse Loasso, cantant, especialista en música de nadons i coordinador de Bat Audicions, Joan Carles Santamaria, guitarrista, fundador i coordinador de Bat Audicions, Javier Muñiz Zuri, baixista, professor de primària i membre de Moyaio Riff, Iñaki Rodríguez, baterista, professor de bateria i membre de Moyaio Riff, i Andreu Roqueta, l'última incorporació als teclats. Aquest espectacle està pensat per nens de 3 a 7 anys, nens i nenes, on es treballen els sentiments, les emocions i la música a través de la protagonista, la Jana, on busquen aquests sentiments que a vegades no coneixem. I a l'altra banda tenim a la Montse i el Joan Carles. Bona tarda, com esteu? Bona tarda. Bona tarda, bé. Bé, gràcies. La primera pregunta que us volia fer és una mica què voleu transmetre amb aquest espectacle a dalt de l'escenari, què voleu transmetre a la gent que està baix? Bàsicament emocions i sentiments, òbviament, a través de la música. I tot l'espectacle, diríem d'alguna manera, està concebut com un recorregut a través de set dels sentiments i el fil conductor, que és la Jana, que és la protagonista, representa que ha perdut els sentiments i els altres músics, la resta, els altres quatre músics, som els cercadors d'emocions i l'ajudem a través de les nostres cançons a anar trobant i cercant tots els sentiments que ha perdut. Una mica seria la síntesi de lo que seria l'espectacle. I el que busquem, doncs, és això. Primer, apropar, un dels objectius és apropar la música als més petits, música de qualitat, diríem, amb una instrumentació força treballada i de més. I després això, doncs, treballar i saber i ser conscients d'aquests sentiments que a vegades, doncs, sembla ser que no controlem o no sabem molt bé com controlar-los I expressar-los. i expressar-los. Molt bé. I una mica venim del món educatiu i del món de la música. Creieu que ha ajudat aquest projecte de la Jana i els sentiments sigui més ampli i més profitós? Sí, jo crec que sí, perquè tenim la sort, no?, de poder estar dins del món educatiu, conèixer també de primera mà les necessitats que tenen els centres i el que ens demanen i això, clar, ho podem portar a la pràctica, no? Clar, evidentment això ajuda. Sí. Molt bé. I una mica, trobeu que a vegades també, quan treballeu els sentiments amb els infants i evidentment amb els pares també, creieu que de vegades també aquest ventall de sentiments potser a vegades el tenim una mica acotat, no? Perquè coneixem l'alegria, la tristesa, la por, però és un ventall molt més ampli, no? Creieu que també aquest espectacle ajuda a ampliar pares i nens aquest espectre més ampli dels sentiments? Sí, òbviament, sí. Aquests quatre que has dit, a més reforçats amb la vergonya, l'amor, i quin em deixo has dit quatre, has dit la por, la ràbia, la I tristesa, l'alegria, doncs, l'alegria, sí. la felicitat, diríem, afegim La la vergonya, vergonya, l'amor. l'amor i la por, l'hem dit? Sí, la por ja l'hem dit. Ja les tenim Quina ens tots. falta, no? Són sis, No, ens són falten. set. Ja Ai, les la tenim. calma, I la i la calma, calma, la exacte. calma. La tranquil·litat. Sí. Molt bé.
I una mica ja sabeu que nosaltres, més que entrevistes, ens agrada anomenar introvistes. Ara aquesta pregunta va més per vosaltres personalment. Creieu que aquests consells que dona la Jana durant tot l'espectacle també els apliqueu vosaltres a la vida diària? Intentem. Intentem. A veure, crec que és bo poder expressar i important expressar els sentiments, de saber com ens sentim i intentar, doncs, que si algun dia els perdem i no sabem com ens sentim, doncs que la música ens ajudi a recuperar-los, perquè la música per si sola ja t'expressa molt i et pot canviar el teu estat d'ànim. Per tant, sí, intentem aplicar-ho. Molt bé. I després també treballeu amb els infants, que els infants diuen que són el públic més sincer. Us ha passat alguna anècdota així d'estar treballant amb ells i veure això, no? Que a vegades són molt transparents, no? Que si els agrada l'espectacle, superbé, però si no els agrada, també ho notes. Us ha passat aquest treball amb ells? Sí, sí. Els nens de seguida ho veus, tant a les cares com a les seves respostes, les ganes que tenen, o si estan connectant amb l'espectacle en si o si no, ho notes de seguida. L'adult sempre podem dissimular una mica, però els nens és totalment clar. Per sort no en saben. I alguna vegada, doncs sí, ens hem trobat, no? que de seguida t'expressen com es senten quan acabem, per exemple, l'espectacle. Venen de seguida a veure com som, qui som, què ens volen tocar, no? És com ganes de quan els hi ha encantat i volen estar amb nosaltres, i això es nota de seguida, no? Sí, tant. Sí, sí, sí. T'ho manifesten rapidíssimament. És molt... És acció-reacció totalment directa, espontània i vital. Sí, sí. Molt bé. I per altra part també teniu molts èxits de nens que volen pujar a l'escenari amb vosaltres i compartir l'espectacle, que suposo que ara amb el tema del Covid ho heu tingut molt més limitat, no, tot això? Exacte. Sí, hi ha uns punts a l'audició on ells participen pujant a l'escenari. Hi ha participació, ells poden participar des del lloc on estan, que aquesta és la que conservem i mantenim ara. I després ja al final de l'espectacle hi havia, i quan s'acabi el Covid tornarà a ser-hi, havia participació a l'escenari directe, pujaven uns quants nens, amb nenes, amb una part de l'escenografia que ajuda a trobar la... Un sentiment. Un sentiment. Deixem-ho aquí. Deixem-ho, vinga, vinga. Ja veurem quin serà. Però això ara, malauradament, clar, no, amb la Covid no podem fer. No es pot ser. Deixem la distància, el protocolari de seguretat, i participen, doncs, cantant, picant amb el cos, fent percussió corporal. Ballant. Sí. Però no poden... Però participen igual i ells ho agraeixen igual. O sigui, que els encantaria poder pujar, però entenen perfectament, perquè els nens i nenes ho entenen, que ara no pot ser, i s'hi posen igual, d'interès i tot. Sí, sí. Molt bé. I suposo que vosaltres, bueno, interpreteu un personatge, el món surt més complicat perquè és la Jana, no?, el personatge en qüestió. Vosaltres sou els cercadors d'emocions. Una mica, com treballeu aquests personatges i també si s'assembla una mica a vosaltres o no? A veure, en principi, nosaltres som músics professionals, tots els que estem a l'escenari, i el que passa que a l'hora de fer un espectacle infantil sempre has de tocar una mica, diguem, la tecla teatral. Tot i que, com no som professionals del teatre, la Montse et controla més perquè ha estudiat teatre, nosaltres no, els altres quatre no. Llavors, simplement, a part d'anar amb un vestuari, diríem, igual i adient, diríem, per el que seria l'espectacle i els colors que tracta, cada sentiment té un color, llavors anem amb diversos colors i més. Intentem no trepitjar molt, no voler fer els actors, no sé si m'explico, és a dir, hi ha un guió, més o menys, un guió que et dona segons cert peu, segons quins dies, a improvisar, depenent de la gent que hi ha o de la resposta que hi ha, etc. Però, a veure, nosaltres quatre de darrere, la que fa més d'actriu, diríem, i cantant... La que porto la veu cantant, sóc jo. És la líder. Nosaltres som uns matxacres, estem allà tocant... Jo dic, ai, hem de fer, ai. No és cert, perquè no. Si no fos per nosaltres no trobaria res. Exacte.
Però no, vull dir, la cosa és que a part del paper aquest de presentar-nos a la gent, al públic, com a cercadors, perquè l'ajudem, perquè tenim unes cançons, hem composat unes cançons per cercar aquests sentiments, no passem, diríem, aquesta frontera de músic que, bueno, un paper, tampoc no li acabaré. És ja més l'actitud que hi ha a l'escenari, l'actitud, que es posin en el paper de buscar, d'ajudar la Jana, més que el fet de ser un actor, que potser no cal, sí. Perquè la música ja ens ajuda, el personatge de la Jana construeix, per tant, si afegim més cosa, potser seria massa. Clar. Tot i que, ja, com deia abans, en el guió hi ha algunes bromes, hi ha algunes conyes marineres per al mig, que ens fem, doncs, algun feix una mica més el llest, l'altre és una mica més babau, i l'altre és bujarrat, l'altre és despistat. Però ja dic, sense, amb molt respecte, no trepitjar, a no passar-ho. La línia TC. Exacte, la línia actor. Perquè ens basem, diríem, en la música. Molt bé. I una mica com heu treballat les emocions i les cançons? Perquè, clar, cadascuna té un estil, té un ritme, té una lletra. Com heu treballat això? Perquè suposo que ara ja teniu l'espectacle rodat, però quan vau començar a treballar-ho no devia ser gens fàcil, no? No era així, exacte. Ara ja és com normal tot, no? Però sí que el que vam buscar és que cada sentiment tingués un estil propi i que l'estil i la música per si sola ja donés l'aire d'aquest sentiment. Crec que ho hem aconseguit bastant. De fet, si traguéssim la lletra de les cançons sense text i només escoltéssim la música, ja intuiríem i sabríem potser quin és el sentiment del que estem parlant. Sí que és veritat que hi ha dos sentiments que són els, entre cometes, els dolents, no? Que diguem, la ràbia i la por són els que costen, són els negatius, no? Els vam voler donar la volta i vam voler que la música fos del propi sentiment, és a dir, que expressa la ràbia, que siguin potència, guitarres distorsionades, bateries contundents, però en canvi la lletra, donar-li la volta i convertir-la en positiva. O sigui, intentem que el que pot arribar a ser negatiu s'acabi convertint en positiu. La solució al problema. Exacte. Sí. Molt bé. Molt bé. I una mica, ara també us faré unes preguntes que m'ha agradat d'altres artistes que han passat per Semifusa TV. La primera és, què feu just abans i després de pujar a un escenari? Tu i jo. Tu, va. Jo, com soc guitarrista i soc una mica... rentar-me les mans. Rentar-me les mans abans de tocar la guitarra és fonamental. I, bueno, concentrar-nos una mica, jo fer aquells 5 minuts abans de pujar... Escalfar una mica la veu, per mi, per estar molt concentrada, perquè a vegades, només que hi hagi una petita cosa i no estàs prou concentrat, et pot despistar. Has d'estar, encara que ho tinguem molt per la mà, hem d'estar concentrats. Sí, sí. És molt important. Sí. Molt bé. I una mica, què és el que menys us agrada de pujar als escenaris? Aquesta també ens la va fer un altre artista. Què és el que menys us agrada? Uf, és que a mi m'agrada molt tot de l'escenari. No ho sé, a tu què és el que menys t'agrada? No sentir-me. No, sí, o sigui, per exemple, bueno, problemes de so, exacte, hi hagi problemes de so, és el que menys m'agrada, o que de cop i volta hi hagi una cople i et piti a l'orella directa, això no m'agrada, la veritat, no? Sí. Molt bé. I ara també ens agradaria que ens féssiu una pregunta a vosaltres, al proper artista que vindrà, que no sabem qui serà, i nosaltres li transmetrem a la pròxima entrevista, a veure què preguntaríeu. Què preguntaríeu? Vale. Quan es desconcentren, parlant de la concentració, retomant-ho, quan es desconcentres a l'escenari i o tens un blancazo, et quedes en blanc, o simplement tens una equivocació, quin recurs o què et passa pel cap o què fas per tornar a enganxar i estar-hi allà? Molt bé. Per retomar la concentració, vaja, seria. Molt bé, doncs segur que ens dirà un bon consell al pròxim moment. Ara ens agradaria sentir-ho, eh? A l'hora que diuen. Haurà d'esperar un mes més que torni a veure la entrevista.
podreu escoltar. Perfecte. Molt bé. Doncs moltes gràcies a la Jana, aquest magnífic espectacle per entrar a Semifusa TV. Recordem a l'audiència que la setmana que ve estaran fent un acústic aquí a Semifusa TV i bueno, donar-vos moltes gràcies i desitjar-vos molta sort amb aquest camí de la Jana per trobar tots els sentiments, que esperem que hi hagi versió 2.0 i aquestes coses, no? Això mateix. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu, adéu. Adéu, gràcies. Hola, sóc l'Eduard Estivill, sóc metge, especialista en medicina del son, però la meva afició des de fa moltíssims anys, és a dir, des de que en tenia 16, és la música, i especialment la música folk. Hem fet un gran recorregut amb el nostre grup Falsterbo, que és el nom d'un poble de Suècia, i que ara estem preparant l'últim treball que suposo que tancarà la nostra vida. Portem 53 anys cantant i això és molt de temps. Per això us puc fer recomanacions, doncs, que poden anar des de molt al començament, quan nosaltres començàvem a cantar, i aquí estarien grups com els Beach Boys, Mamas and the Papas. Us recomanaré grups, més que cançons concretes. Grups d'aquests que us he dit, també estarien els Flying Burrito Brothers, a part de Pete Seeger, Bob Dylan, tota aquesta gent que eren els meus inicis com a músics. Després us podria dir molts altres, però em cenyiré bàsicament en els amics que tenim aquí, a Catalunya. M'agrada el Sopa de Cabra, m'agrada molt Sau, m'agradava molt Centreït, i ara últimament doncs, m'agraden molt la Judith Nederman, la Andrea Motis i, evidentment, un gran amic que és el Ramon Mirabet. Espero us agradin aquestes cançons. I fins aquí el contingut de Semifusa TV. Esperem que us hagi agradat molt. Ja sabeu, ens podeu seguir a YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, escoltar la nostra llista de reproducció de Spotify i si us ha agradat, sobretot, feu comentaris aquí sota sobre què voleu que parlem, què voleu que fem les properes setmanes i nosaltres ho farem. Gràcies a tots per seguir-nos i ens veiem la propera setmana amb més contingut. Adeu!